Dissabte al vespre, el Mercat Central de Tarragona obria les seves portes fins a la mitjanit amb les propostes gastronòmiques d'una vintena de paradistes que van oferir més de 70 degustacions per sopar. La segona edició del Mercat de Nit va congregar desenes de persones en una cita on tampoc hi va faltar la música. El flamenc i la rumba de DJ-la va amenitzar la nit. En el marc de les festes, la iniciativa vol posar en valor el comerç de proximitat i apropar-se així a nous públics. Aquesta vegada l'activitat no només es va concentrar a l'interior de l'edifici modernista, sinó que també va omplir la plaça Corsini i els carrers del voltant del mercat.